hem arribat? No, és un pas a nivell. Vine aquí. M'ho dius ara on anem, papa? Que on anem? Doncs mira, anem... Escolta, m'ho has preguntat 1000 vegades ja. Anem a... Com es diu aquell lloc? Un lloc... Com es diu? Anem... On anem? A veure... Que no saps quin dia és avui? Avui és el teu aniversari. M'havies dit que volies fer un viatge, oi? Doncs ja està. M'ha costat 2 mesos organitzar-ho tot, no et pensis. Saps on anem? Anem a... No t'ho puc dir. Li he promès a la mama. M'ha dit, no li diguis. Ja saps com és la mama. Després s'enfada, oi? Ai, quin riure. El meu pare em va organitzar una cosa igual quan jo era petit. Una cosa igual. Va ser boníssim. Va ser boníssim. Ai, que bo. No m'estiris la llengua, no t'ho vull dir, perquè vull que ho vegis tu mateix. És una sorpresa, de veritat, que em fa morir de riure. Quin som, papa? Dorm. Així. Tiet. Però on anem? On ens porten? Però quina hora és? Caram, marxem a l'hora en punt, eh? Això sí que és puntualitat. Quina organització, eh? No has anat mai en tren, això és bé? No, és maco? És fantàstic, ja ho veuràs. A dintre és tota fusta i no hi ha seients. Tothom va dret. No hi ha seient? Seients en un tren? Ja es nota que no hi has pujat mai. No, tothom va dret, tots apilonadets. No, home, no. Mira, has vist quina cua hi ha? Fixa't, he pogut agafar els últims bitllets de miracle.